que s'acabarà la temporada i no t'hauré ensenyat com fer flors de carxofa. Poses les carxofes en una olla senceres i les deixes bullir 1 minut, les tapes i les introdueixes dins la CCM. Tanques bé i les deixes dins la CCM entre 1 hora i 1 hora i quart. Passat aquest temps ja estaran cuites, les pots treure, les poses en un escorredor i esperes fins que no cremen per poder-les tocar. Aquesta aigua no la llencis, que et serveix per regar les plantes. Treus les cues i les fulles fins a arribar a la part tendra i li talles la punta. La carxofa així mateix, bullida 1 minut i 1 hora i quart a la CCM, és ben bona per menjar-la, amb un raig d'oli i sal o amb maionesa. Com veus, vaig reservant les cues i les parts tendres, que es poden fer saltejades en una truita o en altres elaboracions. Per aquesta recepta també farem un cruixent de pernil ibèric, que el posarem dins del microones durant 2 minuts a màxima potència. Ara, amb molta paciència, has d'anar obrint totes les fulles de la carxofa fins que queda una flor. I quan hagis acabat, li tires sal i pebre. I així és com quedarà el pernil, ben cruixent. Ara poses oli d'oliva en una paella i les poses totes per la part de la flor cap avall. Quan estiguin daurades, li dones la volta. Ja veuràs que en menys d'1 minut estaran de l'altra banda i ja les podràs treure. Per acabar la recepta, li tires un bon raig d'oli d'oliva i el pernil a trossets. Prova a fer flors de carxofa perquè són una autèntica delícia. Boníssimes! Prova de fer-les i em dius com t'han quedat als comentaris. Coneixes la cuina de consum mínim?